Sí, no veurem res. Un pont penjat, l'heu vist aquí, eh? A partir d'aquí al Canadell sembla que canvi això de la pista. Perquè deu tancar molt aquestes d'ulleres. T'acompanyaré en aquest viatge. Com puja ella, tu? Deixa-la passar! Al fons! Ei! Sí! Què estàs fent? Molta boira, és que no... No, és a baix, és aquí sota, del poble de Castelló. Però no hi ha res. Amb notes d'angoixa i temor. Ves cap avall amb la vaca. Sí, ja ho veuràs. Què dius tu ara? Vaca amb vedells. Em refugiaré als teus braços, amagant-me en ells d'aquesta tristor. Perduts pel món, sense direcció, perduts en dubtes, sense solució. Perduts pel món, perduts però sense pressa, perduts pel món. Estàvem allà? Ostres, que maco, tu! Agafa'm sa mà amb força. Oi! S'agafa bé aquesta, cap problema. Perduts pel món, sense direcció, perduts en dubtes. No, que no? Perduts pel món, perduts però sense pressa.